Caldes tindrà un pressupost de 18.300.000 euros per l'any 2015. Així s'ha aprovat en el ple d'aquest dimarts amb els vots del govern i les abstencions de l'oposició. El pressupost és un 8% inferior al de l'any passat, perquè també baixen les inversions. Dels 3.600.000 euros que es preveien en inversions el 2014, s'ha passat a 1.700.000 aquest any. Això és perquè al llarg del proper any s'hauran d'executar moltes de les inversions previstes per l'any passat, entre les més importants l'aparcament de les Hortes o la restauració del pont romànic. Entre les inversions pròpiament de 2015 hi ha la reurbanització dels carrers Sant Manat i Font i Boet, pressupostada amb uns 250.000 euros. També l'arranjament dels accessos de l'escola Montbui o la coberta de l'antic balneari de Can Rius. Els partits de l'oposició han argumentat les seves abstencions dient que no han tingut suficient temps per estudiar els números i que, a diferència d'altres pressupostos d'aquesta legislatura, no han tingut l'oportunitat de fer les seves propostes al regidor. Bona part del ple, però, l'ha centrat l'educació. Pares, mares i mestres de les escoles del Farell i Montbui han omplert la sala de plens per demostrar el seu rebuig al tancament d'un dels grups de P3 d'una de les dues escoles. Els assistents han retret al govern la solució de mantenir el P3 a totes les escoles de Caldes, perquè això implica suprimir un grup en un dels centres que té més d'una línia. També han reivindicat millores en l'educació secundària. Bona part de les intervencions dels partits de l'oposició ha anat en la mateixa línia. En les mocions, tots els grups, excepte el PP, que hi ha votat en contra, han aprovat una moció de declaració de responsabilitat pel 9-N.